Salutacions molt cordials, estem a punt de reviure un clàssic històric pel que va envoltar aquell partit, aquell 7 de març de l'any 1998 entre el Futbol Club Barcelona i el Real Madrid, partit corresponent a la 28a jornada del campionat de Lliga. Històric perquè aquell dia es celebrava el referèndum per la moció de censura que el grup de socis del Barça, encapçalats per Joan Laporta, va presentar contra la gestió de Josep Lluís Núñez. Aquella votació es va celebrar el mateix dia que Barça i Madrid s'enfrontaven a un partit que podia decidir moltes coses, perquè el Barça afrontava el maig en primera posició amb 52 punts, però el Madrid era segon amb 50 punts. Com sempre, magnífica entrada a l'estadi del Futbol Club Barcelona, al estadi del Camp Nou, per veure un partit en el que el Barça era dirigit per el tècnic holandès Louis van Gaal. En aquella plantilla jugava la persona que ens acompanya, Òscar Garcia. Molt bona tarda. Bona tarda. Un Barça que afrontava aquell partit en primera posició, però conscient de que no podia ensopegar davant el Real Madrid perquè se li podia complicar molt la taula classificatòria. Sí, sempre es diu que el partit contra el Madrid val més que 3 punts i aquest era l'exemple més clar. Efectivament, un partit que, insistim, estava envoltat per aquelles circumstàncies extraesportives i que al final va suposar la ratificació del president Núñez un cop superada la moció de censura. Anem a repassar les alineacions que presentaven Barça i Real Madrid pel Futbol Club Barcelona. Hets per la porteria, Ferrer, Nadal, Bogarde, Sergi Barjuan, Luis Enrique Celades, Giovanni, Rivaldo, Figo i el brasiler Patrick Anderson, Sonny Anderson. Patrick Anderson, sí. El central suec que va venir cap d'11 anys procedent del Bayern de Múnich. Per Madrid, Tilner a la porteria amb Panucci, Fernando Hierro, Sanchís, Roberto Carlos, Karembé, Fernando Redondo, Seedorf, Savio, Raúl González i Mijatovic. A la banqueta, Jupp Heynckes, dirigint el conjunt blanc. Òscar Garcia, de moment veient el partit des de la banqueta. Doncs sí, el Van Gaal feia servir ja un 4-3-3 amb Celades per davant de la defensa i al costat seu hi havia Giovanni i Luis Enrique. Oberts a les bandes, a la banda dreta Figo, a la banda esquerra Rivaldo i Anderson en punta. Destaca l'absència de Guardiola, que si no em falla la memòria, aquella època estava encara patint aquella lesió llarga i complicada dels isquiotibials que va portar pel carrer de l'amargura. Doncs sí, Van Gaal va provar aquella temporada amb Celades per davant, fins i tot algun partit que recordo a camp del Madrid va utilitzar Reisiger també per jugar per davant de la defensa. Primers minuts del partit, amb pressió del Futbol Club Barcelona. Suposo que l'objectiu, Òscar, era marcar el més aviat possible. Sí, perquè sabíem que la gent estava molt a sobre, que pressionaria molt al Madrid i un gol als primers minuts encara li faria més mal a l'equip madrileny. Què recordes d'aquell Madrid? De Jupp Heynckes? Recordo la gran plantilla que tenia, perquè tenia un mig al camp molt bo amb Karembé, Seedorf, Redondo, Savio a la banda esquerra, també estava en un molt bon moment i a dalt tenia homes perillosos com Raúl i Savio, no? Raúl i Mijatovic, perdona. Efectivament, un equip que la Lliga no acaba però de funcionar del tot bé. En canvi, aquella temporada va aconseguir la Copa d'Europa guanyant la Juventus en la final. Això li acostuma a passar al Madrid, Quan no està bé la Lliga, està bé Europa. Sí. Difícilment se li recorda un doblet al Real Madrid en els últims anys, cosa que el Barça, les dues Copes d'Europa que ha guanyat, les ha guanyat també guanyant la Lliga. Sí, el Barça aquestes temporades ha sigut molt superior en tot, però sí que és veritat que el Madrid, si no era molt regular, almenys en partits o en eliminatòries, treia el millor d'ells mateixos i per això aquell any van guanyar la Copa d'Europa. Davant el partit d'avui, el Madrid pràcticament no s'ha apropat a la porteria de Ruud Hess, el Barça portant el pes al partit. Ara era Rivaldo, que intentava combinar amb Luis Enrique. Un Barça doncs que presentava algunes noves incorporacions aquella temporada. El davanter Sonny Anderson, per exemple, Giovanni, un jugador brasiler de mitja punta d'una qualitat extraordinària, però potser
la seva primera temporada de futbol espanyol, doncs, com acostuma a passar amb els brasilers que no han passat per Europa, els hi costa una mica. Sí, aquí amb Bengal ja va fer bons partits, en Robson li va costar una miqueta, però era un jugador que tenia molta qualitat tècnica, sí que li faltava una mica potser de ritme, però el seu home tan alt i tan corpulent també era molt complicat prendre-li la pilota. Hem vist ara una acció anterior de Roberto Carlos invalidada per falta sobre Luis Figo, que aleshores en absència de Guardiola era qui duia el braçalet de capità. Hi ha hagut falta en atac de Mijatovic i és pilota pel Futbol Club Barcelona. Normalment el Madrid sempre sortia una mica espantat quan jugava aquí al Camp Nou, i això és el que volíem aprofitar des dels primers minuts, per això era important marcar aviat perquè aquesta por es multipliqués per 2. La pujada de Luis Enrique, especialment motivat en aquest partit, sempre que juga contra el Real Madrid, anat pel terra, l'àrbitre no diu res, endú l'esfèrica Karen B, que va ser objecte de desig de tots els clubs, però que finalment va acabar fitxant pel Real Madrid quan hi ha hagut falta de Ferrer sobre Savio. Tenia grans jugadors al Madrid d'aquella temporada, ho has dit. Ofensivament, Savio, sí, era magnífic. Tenia un gran equip. Hem vist el camp equilibrat, tant Sidor i Fernando Redondo, que donaven un punt de qualitat i d'equilibri molt important. Karen B, era un home molt treballador, sí. Tècnicament potser no era la seva millor virtut, però era un home que no parava durant els 90 minuts i ajudava molt els seus companys a l'hora de pressionar. Però aquí el Barça de moment era qui imposava la seva llei, aquí busca ja la jugada de contracop, Luis Enrique davant seu, té present Redondo, se'n va de Redondo, continua Luis Enrique, l'Asturià deixa enrere per la rematada de Luis Figo que va al pal. Molt bona jugada, Luis Enrique és un home que sabia aprofitar perfectament a aquests espais que deixaven, moltes vegades Figo se'n anava cap al mig i Luis Enrique, com en aquesta ocasió ha demostrat, doncs ha fet una gran jugada a la banda dreta, una molt bona sessió, i Figo també aprofitant una de les seves grans virtuts, que era el xut de fora l'àrea. Doncs el Barça que ha estat a punt de marcar el primer gol amb aquest remat de Luis Figo, que ha anat a la base del pal quan l'àrbitre ha marcat falta en atac de Luis Enrique, l'asturià que no veu gens clar, com veiem aquí l'acció anterior, que bé marxa de Fernando Redondo, Luis Enrique, que bé veu Luis Figo, i el xut potent i col·locat del portuguès a la base del pal. A la llotja veiem José Luis Núñez acompanyat de l'aleshores, si no em falla la memòria, ministre d'Afers Exteriors Abel Matutes, un gran aficionat al futbol, gran seguidor del Mallorca, per cert, com a ibisenc que era. Ho torna a intentar el Barça, molt reculat el Real Madrid, i el Barça que busca amb ímpetu inaugurar el marcador. Ha perdut la pilota ara Rivaldo, se l'endú Seedorf. Obre Seedorf per Savio, un home molt habilidós, té davant seu Ferrer, interessant el duel entre Ferrer i Savio, quan hi ha falta d'Albert Ferrer sobre el brasiler. Savio en aquells moments era un home ràpid, habilidós, era molt difícil d'aturar, en l'1 contra 1 era molt bo i tenia molt bona centrada. Madrid de mig camp endavant tenia homes molt perillosos. I ara el Barça té l'oportunitat de comprovar-ho amb aquesta falta perillosa favorable al Real Madrid, que picarà Roberto Carlos. Agafa molta cursa i veurem si acabarà xutar directe a la porteria. Jo ho dubto, ara ho veurem. Intentarà una centrada de xut fort així. Efectivament, mira. Sí, perquè ell xutava molt bé amb l'exterior del peu i és el que ha buscat, però Hesp estava ben col·locat. Ruud Hesp, la gran sorpresa de la temporada, un fitxatge que va promoure a Bengal. Pràcticament no coneixíem el porter holandès, i el cert és que les dues temporades que va ser titular doncs va mantenir un nivell força bo. Sí, molt millor del que ens esperàvem, fins i tot en els primers entrenaments. Vèiem que tampoc no era en res de l'altre món amb els peus, però va anar millorant, era un home molt treballador, i amb la feina de Franz Hook, que era l'entrenador de porters en aquella època, es va convertir en titular indiscutible. I amb besos de pals el Barça va guanyar 2 lligues. Aquí, atenció a la jugada
de Rivaldo. Giovanni, que intentava rebanyar la pilota, l'àrbitre però atura el partit perquè en jugador Madrid estès a la gespa és Raúl, que ha topat amb Soni. Ara ho veurem. Sembla que és Fernando Hierro. Sí, efectivament, tens raó. Fernando Hierro i Sonny Anderson, que es queixa d'un cop al colze. Aquí en l'acció, la topada. Déu-n'hi-do, topar amb Fernando Hierro. Era un mal negoci, eh? Sí. Sí, era un home que sempre entrava fort, entrava dur. Però bé, Anderson tampoc era dels que s'amagava. L'aspecte, com sempre, magnífic de l'estadi del Futbol Club Barcelona, sempre que ens visita el Real Madrid, i no era aleshores cap excepció. Hi havia molt en joc. 52 punts tenia el Barça, 50 el Real Madrid. I el Barça, a més, tenia un partit menys, el que havia de jugar contra el Betis, partit que es va ajornar a causa d'una extraordinària tromba d'aigua que va caure a l'aleshores Benito Villamarín i que va obligar a la suspensió del partit. Per això encara al Madrid li anava molt més aquest partit. Una derrota doncs suposaria donar un pas enrere important. Sí, amb una victòria nostra al camp del Betis el podia deixar bastant allunyat del primer lloc. Efectivament. Un Real Madrid que era doncs el tercer, un dels equips menys golejats del campionat, amb 30 gols encaixats, i el Barça era, contràriament, l'equip màxim golejador amb 56 gols aleshores, empatat amb l'Atlético de Madrid, que era tercer i que mantenia alguna viva esperança de lluitar pel títol de Lliga. Poca, perquè sumava 45 punts i estava a 7 del Barça. Haguessin hagut de passar massa coses perquè això fos possible. Aquí Karembé, que tapa l'entrada de Sergi, la centrada de les franqueses, i Luis Enrique, que es desespera, se li entén tot, perquè no ha pogut rematar amb precisió aquesta centrada de Sergi. Primer sembla que ha tocat Rivaldo, Sonny Anderson. Sí, vol tocar Anderson, però no la toca Seedorf, i Luis Enrique, que sempre estava molt atent a aquestes jugades, no arriba per poc. I de moment el partit, com tants i tants altres, no? Amb un Madrid que no s'acaba de creure que pugui trencar una ratxa llarguíssima de partits sense guanyar el Camp Nou. Sí, sempre que venien al Camp Nou jugant una mica més espantats, i això és el que volíem aprofitar, no? I esperàvem que fos un altre any com els últims, de poder-los guanyar i fins i tot bé, sense haver de patir gaire. Ara hem vist Mijatovic, que ha rematat aquesta centrada de Cristian Karembé, la rematava amb l'esquerra, i bona intervenció de Ruud Hesp, en la que ha estat la primera aproximació del Real Madrid en el que portem de partit. Ja ha superat, aquí ho veiem, al minut 12 de la primera part del marcador inicial d'empat a 0, Barça 0, Real Madrid 0. Karembé, se'n va bé el francès, aixeca el cap, busca un company desmarcat. La centrada de Karembé per Savio, molt bé en el refús Ferrer, i és corna favorable al Real Madrid. El primer corna del partit. Teníem dos laterals molt difícils de passar, com Sergi i Ferrer, però és que ells a la banda també tenien homes perillosos. Karembé amb molta potència física i Savio, que aprofitava millor la seva tècnica que no pas la seva condició física. Llançarà el córner al Real Madrid, la pilota al punt de penal, no ha pogut rematar cap jugador blanc. Compte aquí l'indefinició defensiva del Barça, la pilota al pal i de nou la pilota al travesser. Aquí l'ha tingut el Madrid. Sí, per dues vegades. Ha estat molt bé Hesp, una pilota perduda en el contracop, ens ha deixat a la defensa sortint, i dues opcions molt bones pel Madrid. Doncs el Barça, que ha tingut, el Madrid ha tingut dues aproximacions molt perilloses. Compte aquesta de Seedorf, la pilota cap enrere, la rematada fora de Savio. I moments... Sí, eren els millors moments del Madrid. Nosaltres havíem perdut la possessió de la pilota i ja ho havíem comentat des de l'inici, que el Madrid, el que hi deixes espais, té gent molt perillosa, molt bona tècnicament, i et podia causar problemes, com així ha sigut.
el cop de cap de Karembe al pal i la rematada posterior de Savio, crec que era el travesser, efectivament. La sort que han tingut és que ha sigut amb la dreta i no ha rematat prou bé, i Hesp també ha tret una bona mà. Doncs el Madrid que es fica en el partit amb aquestes dues ocasions pràcticament consecutives, i el Barça el que haurà de fer és tornar a recuperar el control del partit, la possessió de la pilota, tal i com havia fet doncs fins ara mateix en el primer quart d'hora del partit. Seriós, Louis van Gaal no era un tècnic que s'aixequés molt de la banqueta, donés moltes instruccions. No, apuntava quasi tot a la llibreta. Sí, a la llibreta, i a la mitja part doncs feia un repàs del que havia passat. Però en el partit, instruccions, les justes, poques. Quan hi ha una falta, que li han xiulat a... Sembla que havien xiulat a Rivaldo per aquesta acció sobre Hierro. Calla el Barça per mediació de Ferrer, per seguir per Mijatovic, a punt de perdre Ferrer, lluita Mijatovic, és fora, de banda favorable al Barça. Servirà Albert Ferrer. Ja arribem al primer quart d'hora del partit, amb el marcador inicial d'empat a 0, però tant Barça com Madrid han tingut bones ocasions. Tots els equips han enviat la pilota al pal. De fet, el Madrid 2 cops en la mateixa jugada. I a nivell d'ocasions anaven bastant parells. Sí que nosaltres teníem més la possessió de la pilota, però fins llavors el Madrid, quan ens la robava, ens feia molt de perill. Juga Figo enrere per Ferrer. No, pot arribar Luis Enrique, pilota refusada. I serà servei de banda favorable al Barça. Ferrer. Per Figo, pressionat per Roberto Carlos. Déu-n'hi-do la puntada del brasiler. Quan ja començaven a ser mítics dels duels entre Figo i Roberto Carlos. Sobretot al Camp Nou, Figo demostrava ser superior a Roberto Carlos. Recordem alguns gols encarant-lo i xutant a l'altre pal, i molt bones actuacions de Figo contra el Madrid. Sí, recordo, per exemple, en un Barça-Madrid que Roberto Carlos s'ha expulsat en vermella directa per una entrada duríssima sobre Figo. Sí, ja el tenia desquiciat moltes vegades. Sí, Déu-n'hi-do aquí a la rematada de Sonny Anderson. Jugador procedent del futbol francès i que va estar, si no recordo malament, 2 temporades al Barça. Juga al Real Madrid. Haurà plantat la pilota, però Bodo Illner, porter que va fitxar un any enrere Fabio Capello, perquè li agraden els porters alts i forts, sí. I això, doncs, Cañizares va patir les conseqüències. Anderson, perseguit per Fernando Hierro, posa el peu al madridista i l'àrbitre marcarà corna favorable al Barça. I, com sempre, Fernando Hierro protestant totes i cadascuna de les decisions de l'àrbitre. En aquest cas, Gracia Redondo. Doncs no, finalment serà servei de banda. No? Sí. La pilota havia sortit per la línia de corna. Sí, a mi també m'ho havia semblat. De porteria. Pilota venjada a la frontal de l'àrea gran. No pot arribar Anderson perquè rellisca. S'endú l'esfèrica Clarence Seedorf, un dels millors migcampistes que han arribat al Real Madrid en els últims anys. Bon canvi de joc de Savio per Karembe. Deixant enrere per Panucci. Toca Panucci, buscant de nou Cristian Karembe. No ha estat precisament exquisida la passada de Panucci, i finalment serà servei de porteria. Més el camp estava molt ràpid, a la que botava la pilota havia de tenir molta precisió i no hi havia espai per fer aquesta passada. A Van Gaal li agradava que passés una miqueta de manguera abans del partit per fer-lo ràpid. Sí, perquè clar, el nostre joc era moure la pilota ràpid, fer-la arribar ràpidament tant a Figo com a Rivaldo, i si el camp estava sec, aquesta pilota no roda amb tanta velocitat. Jugant al mig del camp al Barça, Celades obrint per Sergi.
Passada en diagonal d'Albert Salades, no pot arribar Figo, recupera però el Barça. Ferrer per Figo. Figo amb Luis Enrique per Ferrer. Ferrer endarrerint. El Barça mantenint la possessió de la pilota. Sergi. El Madrid no era un gran equip defensiu, però s'intentava col·locar molt junt per no haver de córrer massa, perquè el que els agradava sobretot era atacar més que no pas defensar. I aquí Luis Enrique, que ha estat objecte de falta. I atenció a la jugada del Barça. Pilota a la frontal de l'àrea, el xut d'Anderson, que atrapa Ilner. Bona jugada de Giovanni, que fa una bona passada Anderson, que no s'ho pensa dues vegades i intenta el xut. Nosaltres estaríem clar que havíem d'intentar provar el xut de fora l'àrea, perquè a vegades al Madrid ens trobàvem un Madrid que es tancava molt. Giovanni, que jugava en una posició entre línies, no? Sí. Com a segon davanter, una mica més endarrerit. Sí, sí. En aquest 4-3-3 jugava per davant de Celades, ell i Luis Enrique repartien moltes vegades la mitja punta. Ves aquí la topada amb Manolo Sanchís. I aquest és l'aspecte de l'estadi del Futbol Club Barcelona aquell 7 de març de l'any 1998. Sanchís ja a les acaballes de la seva carrera esportiva. Un jugador sempre discutit també. Sí. Bon jugador, però Sí, no generava unanimitats. No, és que era un central així una mica especial, li agradava sortir molt amb la pilota jugada, tampoc era excessivament ràpid. Recordem que als seus inicis en molts partits jugava més al mig del camp que no pas de central, però al final es va haver de reciclar una mica això. Luis Figo anava pel terra. La falta de Roberto Carlos una vegada més. Per picar la falta, Rivaldo, efectivament. I Albert Celades també. Pica Rivaldo, no pot arribar ningú a la rematada, ho intentava Figo. El refús ofensiu del Real Madrid. Corria Mijatovic, també Ferrer, però superar Ferrer en carrera era molt complicat. Es quedaven sempre Sergi i Ferrer en els corners i a les jugades d'estratègia, i clar, col·locàvem els homes més ràpids en aquesta posició, era molt difícil que ens agafessin el contracop o que els guanyessin per velocitat. Ara pressionant amunt el Madrid, Bogarde, que no ha pogut continuar, l'ha deixat enrere. En aquest partit Bogarde jugava central. Sí, Bogarde i Nadal eren el central, sí. Efectivament. Moltes vegades Bogarde també feia lateral. Sí. Jugador també particular. Internacional amb la selecció holandesa, amb l'Ajax, però aquí el Barça doncs, no va acabar de despuntar. No, però és un jugador que pot dir que ha jugat a grans equips, perquè va estar al Milan també. Sí. El Chelsea, em sembla, també. Chelsea, efectivament, és un... Sí, sí. Va jugar ja, crec que els últims anys de la seva carrera esportiva. Però que físicament era imponent, Sí, tenia molt bona planta. No es va acabar d'adaptar massa a la vida, per un jugador, era molt introvertit, no relacionava massa. I això també va influir en el seu rendiment. Perquè quan no ets un supercrac, sobretot, si tens un caràcter una mica, no diré esquerp, però sí, com tu dius, retraigut, doncs és molt més complicat. Molt més complicat. Però el Barça va guanyar la Lliga. 2 lligues, ha fet. A Winston Bogarde sota les ordres de Louis van Gaal. Aquí el veiem. Tranquil, relaxat, somrient. Quan ja s'havia de porteria de Hess, que queda un pèl curt, ha tocat Giovanni. De nou, el Brasil intentava arribar a la pilota. Se l'ha endut Roberto Carlos, que
A la juga per Savio, que inicia el contracop. Mijatovic. Jugador d'una gran qualitat, i a més que era difícil marcar-lo, perquè no era un davanter fixe, era molt mòbil, amunt, avall, a dreta, esquerra. No tenia una posició fixa, baixava a rebre, a vegades anava amb velocitat. Era molt complicat poder marcar-lo. Atenció, Luis Enrique, un altre jugador també complicat de marcar-lo, perquè era tot arreu i sobretot aquests partits. Quina gran rematada ara de Rivaldo, i bona intervenció de Bodo Illner. I Rivaldo també li agradava molt anar-se'n cap al mig i tenia molt bona rematada, i aquí hem pogut comprovar una rematada acrobàtica preciosa. Molt bona centrada de Luis Enrique també. Molt bé, i Déu-n'hi-do aquí, veiem l'acció, val la pena. Magnífica de Rivaldo, si això arriba a entrar. I molt bé Illner, perquè això no t'ho esperes. No, però estava ben col·locat, per això ha pogut refusar aquesta pilota. S'ha llastat el córner, el primer, favorable al Barça. Figo. Juga en curt per Giovanni. Prova el xut, ha refusat el clatell de Luis Enrique i la pilota que va sortint fora de porteria. El Barça sembla que s'ha tornat a posar les piles, ha tornat a endollar-se al partit, després d'uns... tampoc ha sigut molt un parell de minuts bons al Madrid, que ha tingut dues ocasions pràcticament consecutives, però jo crec que està una mica miratge. Sí, però bueno, érem conscients que al Madrid no li podíem donar gaire més oportunitats, perquè la qualitat que tenia a dalt ens podia fer mal. Per això ara estem jugant molts minuts al seu propi camp, que sabíem que per velocitat difícilment es podrien guanyar els nostres defensors, i per això com més lluny estiguessin de la nostra porteria millor. Hi ha hagut ara falta favorable al Barça, l'acció de Manolo Sanchís sobre Giovanni. Ho veiem de nou l'acció anterior de Rivaldo. Jugant Figo ara per l'esquerra, ha buscat la combinació amb Luis Enrique, no ha acabat de sortir, recuperarà Sergi, que malgrat tot no pot evitar que la pilota surti per línia lateral. Al minut 25, era 26 a la primera part. Barça 0, Real Madrid 0. Revivint un clàssic entre els dos grans del futbol espanyol i dos dels més grans del futbol mundial. Barça i Real Madrid en aquell 7 de març de 1998, 28a jornada del Campionat de Lliga. Molt bé Sergi, ara anticipant-se a Karembé. La passada però no ha estat bona, ha pogut tallar Seedorf. Savio. Pot combinar amb Roberto Carlos. Aquest de nou per Savio. Ha anat pel terra Savio, l'àrbitre ha marcat falta de Sonny Anderson, que està jugant pràcticament de lateral. Ara aquesta posició ha seguit a Roberto Carlos en aquesta jugada, perquè està jugant més per la dreta, perquè Luis Figo s'havia quedat més en una posició més centrada. Veiem de nou l'acció anterior, i aquí s'ha reclamat una falta de Luis Enrique, que l'àrbitre no ha vist, si ha vist aquesta de Sonny Anderson sobre Roberto Carlos, col·locant la tanca Ruud Hesp. Compte aquí que hi ha més que paraules entre Panucci i Bogarde. Es llença la falta, refusa la defensa del Barça, pilota cap a cercle central, on podrà controlar Manolo Sanchís. Millor no buscar-li brega, a Bogarde. No. Aquí veiem Winston Bogarde. Quan s'abreix de porteria Hesp. Obre Celades per Bogarde. Giovanni, Nadal. Aquí veiem Panucci. Combinant Luis Enrique amb Sergi. Sergi per Celades, ha perdut, recupera Seedorf, que munta la contra del Real Madrid. De nou Seedorf, ja dins l'àrea del Barça. No ha pogut superar molt bé Sergi, que li pren la pilota. Aplaudiments per Sergi, i ara la contra és el Barça. Giovanni.
Li demana la pilota a Luis Enrique. La rep l'Asturià. Obertura per Luis Figo. Encara Figo, Roberto Carlos. No el pot superar. L'àrbitre no sanciona aquesta acció i s'endú la pilota al Real Madrid per mediació de Karembé. Recupera Nadal. I Ferrer juga enrere per Bogarde. Molt bé en aquesta acció Nadal. Ha sortit de la seva posició de central per marcar l'home que baixava a recollir la pilota i això ha permès que el Madrid no muntés aquesta contra. I ara Luis Enrique és l'objecte de falta. Falta de Sanchís, falta molt perillosa perquè és una posició magnífica per Rivaldo. Posició ideal pel jugador brasiler del Futbol Club Barcelona. Sí, era un palet lluny, però Rivaldo tenia un molt bon xut i podia sorprendre qualsevol porter des d'aquesta distància. Atenció a la falta. Doncs no, ha tocat Nadal, crec que era, i finalment ha pogut refusar Ilner. Era una de les altres opcions que teníem. Nadal també tenia un molt bon xut i tant Rivaldo com ell podien provar des d'aquesta distància. Aquí hi ha hagut ara errada, precisament, de Miquel Àngel Nadal entrant la pilota al contrari. Mijatovic ha intentat combinar amb Clarence Seedorf i el jugador holandès envia la pilota fora. Sí, s'ha creuat molt bé Nadal, solucionant el problema del seu error d'empassada i ha estat rapidíssim tirant-se a terra perquè Seedorf estava sol davant de Hess. Una acció posterior a aquest llançament del mateix Nadal, de falta, com veia aquí la jugada de Mijatovic, bona assistència per Seedorf i perfecte, s'ha creuat Miquel Àngel Nadal. Envia la pilota a corna, el segon corna favorable al Madrid. Picarà Roberto Carlos. Massa cura, pot refusar el Barça. Toca amb el cap Karembé, cap problema, atrapa Hesp. Amb el pit intentava combinar Anderson amb Luis Enrique. La passada de Rivaldo era per Luis Enrique, però se li havia quedat curta i Anderson buscava fer la prolongació, però no li ha sortit bé. Roberto Carlos. Encara en camp propi, endarrereix per Sanchís i aquest per Hierro. Hierro per Sanchís, rep la pressió de Figo, l'àrbitre sanciona la jugada en falta. Ràpidament treu la falta Sanchís per Roberto Carlos. Clarence Seedorf. Ara tocant la pilota al Madrid, però Mijatovic no ha pogut controlar i és contracop del Barça. Atenció a Rivaldo, llàstima que ha relliscat, la jugada era bona. Sí, Sergi estava doblant molt bé per la banda esquerra, però Rivaldo no l'havia vist. Recupera el Madrid. Sanchís. Continua Manolo Sanchís. Obertura per Savio, molt bé Ferrer, de moment. Impecable el marcatge de Ferrer a Savio. I és el favorable al Madrid. Savio tenia la mala sort de trobar-se amb Ferrer en cada jugada. Era un home molt difícil de passar. I aquí és el moment en què el president Núñez li lliuren les dades o els resultats de la votació de la moció de censura que aleshores president del Barça va superar amb certa holgura quan ja jugada del Barça, la pilota a la frontal de l'àrea, cop d'esperó que intentava Luis Enrique per la pujada de Figo i finalment és fora, de favorable al Barça. Recupera Roberto Carlos pel Madrid. Savio mira de combinar amb Seedorf. Hi ha molta imprecisió en el joc del Real Madrid, també en el Barça, Déu-n'hi-do. Recupera el conjunt blanc. Però ràpidament ja replega el Barça i el Madrid, que no pot sorprendre el contracop. El problema que teníem és que el Madrid, encara que perdés la pilota, sempre quedaven 5 homes o 6 per darrere d'ella i ens costava trobar bons espais per poder entrar. Veiem aquí aquesta
falta sobre Luis Enrique. I de nou falta perillosa favorable al Barça. Este encara està un palet més lluny. Sí que cop pot intentar Rivaldo. Atenció a Rivaldo, ara s'hi pica Rivaldo! Fora! No és fàcil Déu-n'hi-do! xutar amb l'interior del peu com ha xutat des de tan lluny amb la potència que ho ha fet Rivaldo. Veiem l'acció repetida perquè crec que Illner ha enviat a corna. Magnífica. Toca Illner i la pilota al travesser. Sí, si no entrava per tota l'escaire la pilota. Doncs és el segon pal del Barça, quan s'ha llançat el corna, sense conseqüències. Recordem que a punt de començar el partit Figo va enviar també una pilota a la base del pal i ara Rivaldo, amb aquest llançament magnífic de falta, ha obligat una gran intervenció Illner, que ha tocat la pilota amb la punta dels dits i aquesta, ara ho veurem, ha estat refusada pel travesser, Déu-n'hi-do. I magnífica, la intervenció d'Illner. Sí. No, ha fet un parador perquè la pilota de Rivaldo anava ben bé per l'escaire. La sort que ha tingut Illner és que al ser molta la distància des de la pilota a la porteria li ha donat temps a arribar-hi. Som al minut 35 de la primera part, sense gols però amb ocasions. El Barça que n'ha tingut un parell de clares, amb dues pilotes al pal, i també el Real Madrid ha tingut alguna amb un doble pal de Karembé i Savio. Aquí veiem precisament Christian Karembé fent falta a Luis Figo. Juga Sergi per Luis Enrique. De nou Sergi. Luis Enrique. La pilota per Giovanni al frontal de l'àrea, el xut amunt. Ho hauríem d'intentar perquè no trobàvem la manera d'entrar dintre l'àrea i l'altra opció que queda sempre és el xut des de llarga distància. El president Núñez comentant doncs els resultats, insistim, d'aquella moció de censura que va comptar amb 24.863 vots a favor de la moció, però van ser del tot insuficients perquè els partiders de Núñez van ser bastants més. Juga el Real Madrid. Panucci per Sanchis. Roberto Carlos. Redondo. Hierro per Panucci. A Madrid també troba a faltar la poca intervenció de Fernando Redondo, no? Molt important, i que l'hem vist ben poc en aquests primers 37 minuts de partit. Era un home que quan el seu equip no tenia la pilota patia molt, i el Madrid al no tenir gaire possessió, doncs per això Redondo pràcticament ni l'has anomenat en tot el partit. Ha tocat ben poques pilotes. Juga Rivaldo per Luis Enrique, no pot arribar a Asturias, recupera bé el Barça per mediació de Nadal, aquest per Rivaldo, li han fet falta entre dos jugadors al Real Madrid. De nou falta fora pel Barça, el partit és bastant trebat, s'estan fent bastantes faltes. Els jugadors del Madrid tenien clar que quan la pilota l'agafava Rivaldo o Figo l'havien d'aturar de qualsevol manera, com així estaven fent. I tenien pànic a Rivaldo, els jugadors del Real Madrid. Hi ha motius, amb raó. Es pica la falta, el segon pal, ha rematat un pèl forçada Sonny Anderson, desviada. El llotja més pendent, insistim, de la moció de censura segurament que del partit. Ara ja amb els resultats definitius tothom es podrà centrar en el que passi damunt el rectangle de joc
ja en aquesta recta final de la primera part. Picarà Illner. Corre Karembé, no pot evitar el fora de banda, és pilota pel Barça. Juga Luis Enrique. També el veiem per la dreta, per l'esquerra, a la mitja punta. Sí, tenia molta llibertat per jugar a la mitja punta i quan no hi era ell, era Giovanni l'home encarregat d'estar una mica més avançat. També veiem Figo jugant per l'esquerra. No ha pogut arribar Figo abans d'una passada Luis Enrique, s'ha pogut tallar Giovanni. Atenció, el brasiler no pot superar Sanchís, recupera Luis Figo pel Barça. Pressionat per Karembé i l'àrbitre deixa seguir el joc. Sergi. Continua Sergi Barjuan. La jugada pot ser bona. La centrada de Sergi, hi ha un rebot. Refús a la defensa del Madrid. El públic xiula. Però mentrestant l'àrbitre deixa seguir el joc. Contracop del Madrid és Mijatovic. Llança ho té Bogarde, que posa el peu i envia la pilota fora del camp. S'ha llançat al fora de banda, se l'endú Bogarde, l'àrbitre, però marca falta de l'holandès. Dempeus, Jupp Heynckes, assegut i tranquil i Van Gaal. Sí, havíem d'estar molt concentrats perquè pilota aturada, Roberto Carlos tenia molt bon xut i qualsevol refús de xuts seus podia acabar a gol. La concentració havia de ser màxima en aquestes jugades. Efectivament, Roberto Carlos que picarà la falta quan s'està tenint Karembé. El Madrid ara momentàniament jugant amb 10. I falta perillosa favorable al Real Madrid. Picarà Roberto Carlos. Pica Roberto Carlos, molt tancat. Ges que no acaba d'allunyar, tampoc de refusar la defensa del Barça. El xut del Real Madrid és defectuós i finalment s'endú la pilota. Luis Enrique juga amb Sergi. La cavalcada de Sergi, la cursa de Luis Enrique. Sergi que no ha pogut combinar com pretenia amb Rivaldo i finalment li han pres la pilota. Ha intentat el xut perquè ha vist que no tenia masses opcions de passada i per això ha intentat aquest xut, però l'ha tapat molt bé el seu defensor. Quan l'àrbitre ha sancionat ara falta favorable al Madrid. Pilota per l'equip blanc. Ha pogut tallar Bogarde. Nadal. Figo. Luis Enrique. Luis Figo mira de superar Karembé pel terra i l'àrbitre indicarà servei de porteria. S'empipa el públic, s'empipa Figo, en Panucci també en Karembé. Es diuen absolutament de tot. Panucci i Figo. Justeta, no?, la falta. Sí, Karembé era un home molt potent. Se li ha col·locat davant de Figo. I era difícil que l'àrbit pogués pitar falta. Doncs ho ha fet l'àrbitre i ara ja targeta groga per Figo. I no sé si l'ha vist també que Panucci. Els dos, no? Sí, perquè ja portaven calents una estona. I li toca la cara a Panucci a Figo. Figo diu no em toquis. L'àrbitre que ho veu. I la cosa ha quedat amb targeta groga pels dos jugadors. Aquí ho veuen. Per Panucci i per Luis Figo. Ja les acaballes a la primera part, de moment el marcador inicial d'empat a 0. S'abriera de porteria Illner. Compte aquí el rebot, no hi havia però cap jugador del Barça en disposició d'arribar a aquesta pilota. De nou controla Illner.
Quan ara hi ha aquesta acció sobre Figo, a públic que s'enfada moltíssim. Gracia Redondo, que a mi m'ha semblat que no sancionats res. No, les protestes són importants. I el Clàssic que començava a escalfar-se una mica. Això a qui beneficiava més? Al Barça o al Madrid? Home, aturar el partit beneficiava més en el Madrid, però aquí Figo, que ha intentat posant-se davant de Panucci i provocant aquesta falta, és que ha intentat treure la segona targeta al jugador italià del Madrid. I també, com més calent sigui l'ambient, més beneficia el Barça, també. Sí, això sí, perquè a part Panucci també era un home de sang calenta i en algun moment podria cometre algun error, com altres jugadors del Madrid, doncs que quan tenen camps propicis, per estar calents, doncs encara la seva escalfor corporal puja més, no? Doncs es reprèn el partit sense més transcendència. I juga Ferrer per Nadal. Celades per Figo, supera un contrari, continua Figo. L'assistència per Anderson, que remata fora. No s'ho pensava gens, Anderson, a l'hora de... No, era un home que es movia molt bé entre els centrals i quan tenia oportunitat sempre intentava el xut a porteria. Hem vist l'acció i com ràpidament, tan bon punt, rebia Anderson i ha provat el xut a porta. Figo, que no pot superar a Panucci. Ara Figo ja fa estona que està jugant d'extrema esquerra. I tampoc no veiem un clar extrem dret. No, perquè ha de caure-hi Rivaldo, però Rivaldo és un home que de jugar més, li agradava més jugar pel mig, i un dels grans problemes que va tenir en Van Gaal era això, que Rivaldo no li agradava gaire jugar enganxat a la banda, sinó que preferia fer-ho molt més centrat. Ara ho hem vist, que està jugant... Teòricament hauria de jugar d'extrem dret, efectivament, però està jugant molt més centrat. Sí, aquí ho podem veure, i també hi ha Figo en aquella banda, i llavors era Anderson el que queia una mica a la banda dreta. Efectivament, pujant a anar pel mig, Rivaldo anar pel terra, l'àrbitre indica que continua el joc. Xiula el col·legiat i indica el final de la primera part. Temps de descans al Camp Nou en aquest clàssic, temporada 97-98, de moment marcador inicial, Barça 0, Madrid 0. A punt de començar la segona part al Camp Nou del partit que juguen Barça i Real Madrid. Partit que, recordem, es va disputar un 7 de març de 1998. Partit corresponent a la 28a jornada del Campionat de Lliga i que en els primers 45 minuts no va registrar moviments al marcador. Barça 0, Real Madrid 0. Això sí, amb ocasions per tots els equips, sobretot pel Barça. Un parell de pals, un de Figo, un altre de Rivaldo, llançament d'una falta. Després una bona acció, mitja tisora de Rivaldo, que Ilner va refusar in extremis, i l'ocasió més clara del Madrid, per no dir l'única, una doble jugada, una doble acció de pal, primer Karenbe i després Savio, en una acció en la que el Barça va tenir sort de no encaixar el primer gol del partit. Veurem com afronta el Barça aquesta segona meitat. Un Barça que ha tingut més la pilota en el seu poder, davant un Real Madrid que s'ha provat en alguna ocasió, però tampoc no li hem vist una gran sensació de perill, tenint en compte la qualitat, sobretot dels homes a dalt, Òscar. Sí, estaven més preocupats de defensar, sabien que era un partit molt important, no volien perdre, renunciaven una mica al seu estil, i com hem dit a la primera meitat de la retransmissió, que el Madrid, quan venia aquí al Camp Nou, sortia bastant més espantat. Ara Giovanni ha intentat aquest xut des de fora de l'àrea, després una combinació amb Luis Enrique, el Barça com en la primera part sortint a per la porteria del Real Madrid, conscient que marcar aviat és un plus que en aquest tipus de partits és molt important.
Aquí veiem les dades, pel que fa a xuts a porteria, 10 del Barça, 8 del Real Madrid. Un Barça que recordem juga amb Ges, Ferrer, Nadal, Bogarde, Sergi en defensa, Luis Enrique, Celades, Giovanni al mig del camp, Rivaldo, Figo i Anderson, Nadal. Madrid a Milner, Panucci, Hierro, Sanchís, Roberto Carlos, Karembé, Redondo, Seedorf, Savio, Raúl i Mijatovic. El Madrid el que no té tampoc és un clar davanter centre, com hem vist aquí, falta i targeta groga per Fernando Hierro. No, no té davanter centre, té dos jugadors amb molta mobilitat, com són Raúl i Mijatovic. És el que buscava Heikes, no? Que aquests jugadors poguessin caure a bandes, rebre pilotes i esperar l'arribada dels migcampistes per poder fer joc d'atac. El que passa que, com hem comentat a la primera meitat, Redondo, que és una mica l'organitzador d'aquest equip, doncs no havia rebut pràcticament pilotes per poder fer la seva tasca. Ara hem vist aquesta pilota penjada cap a l'interior de l'àrea per Luis Enrique. No ha pogut arribar a l'Astoria i finalment estarà de porteria favorable al Real Madrid. El Barça s'hi juga amb un davanter centre més o menys clàssic com és Anderson i en Rivaldo i Figo amb molta llibertat de moviments, no jugar amb extrems nats. No, partint d'aquesta posició, però els dos eren jugadors que feien molt de mal quan anaven cap al mig. El mateix podem dir dels migcampistes, amb Luis Enrique, Celades i Giovanni. Sí, potser Figo sí que era un home molt més extrem, perquè podia arribar per la seva banda, centrar, buscava molt més a l'1 contra 1, però en canvi a Rivaldo li agradava molt més jugar més pel mig. Al mig del camp, Celades sí que és un migcampista clar, pur. En canvi, ni Giovanni ni Luis Enrique són homes dos mitges puntes. Efectivament. Són dos més mitges puntes, dos homes molt més ofensius. Però bé, jugant a casa doncs et podies permetre jugar d'aquesta manera. Curiós, overbooking de mitges puntes al mig del camp del Barça, overbooking de mitges puntes a l'atac del Real Madrid. Jo no sé si alguna vegada s'han reunit en un terreny de joc tantes mitges puntes en dos equips. Aquí en veiem un d'ells, Savio, que havia de fer jugada. Se li ha escapat la pilota, servei de porteria favorable al Barça. En una època potser en la que hi havia, si em permet l'expressió, crisi d'especialistes. Va haver l'època de les mitges puntes, es va produir en aquesta època, de dècada dels 90. Sí, tothom volia ser mitja punta, tothom volia jugar allò entre línies, que es deia que era una posició molt còmoda. Sí, era una posició que et donava molta llibertat per moure't pràcticament per on volies. Tampoc no tenies que marcar ningú. No, i ara doncs el futbol actual és diferent. És molt diferent. Però sí que és cert que aquesta circumstància doncs feia que els jugadors, doncs clar, s'haguessin d'adaptar posicions que potser no eren les seves, on desenvolupar millor les seves característiques. La dècada dels mitges puntes. En un futbol que cada cop doncs va perdent especialistes. Aquí en veiem un, lateral esquerre, Sergi Barjuan. Sí, que es va haver de reciclar, perquè els seus inicis eren en posicions molt més avançades. També Nadal es va haver de reciclar, era un migcampista amb arribada i aquí està jugant de central. Sí, i va jugar molts partits i va ser internacional sent central. Efectivament. Aquí el veiem. Jugant per Ferrer, la centrada de Xavi Ferrer, un altre reciclat perquè era extrem i va acabar jugant de lateral, sí, un home davanter. Això passava molt als laterals, Sobretot si era ràpid et podien... Sí. Joaquín Rifé, que també va ser un dels grans laterals al Futbol Club Barcelona, va començar sent extrem. Goicoechea també. Efectivament, sí. Va jugar molts partits de lateral també. Ilner no, Ilner, que jo sàpiga, sempre ha sigut porter, igual que Ruud Ges. Roberto Carlos, que ha perdut la pilota, a punt estat de regalar-li l'esfèrica a Nadal, però finalment hi haurà fora una favorable al Barça. La banqueta del Real Madrid amb un seriós Cañizares, quan hi ha una clara falta ara de Fernando Hierro, que compta que serà la targeta groga, efectivament, la veu, i és la segona. Fernando Hierro al carrer. I el Madrid es queda amb 10.
Sí, una falta per darrere i tenia una targeta i aquesta ha sigut la segona. La falta, aquí veiem, de Fernando Hierro, falta per darrere sobre Sonny Anderson. Jo crec que la targeta és justa. Falta per darrere, no hi ha pilota pel mig. Targeta groga, la segona al carrer. No sé què es queixa Fernando Hierro, aviam. A la seva línia habitual, aquí Sidors li diu que millor que calli i que se'n vagi cap al vestidor. Van Gaal s'immuta, com si no hagués passat absolutament res. El públic que acomiada d'aquesta manera Fernando Hierro, el Madrid que es queda amb 10 i compta que això pot pagar car al conjunt blanc. Sí, perquè no té massa d'especialistes a la banqueta per jugar a la posició de central. No. Segurament haurà de fer algun canvi Jupp Heynckes. Efectivament, entra Jaime, sí, que és un dels amb el dorsal jugadors 16. més defensius que tenia sobre la convocatòria. Ángel Vilda, aquí el veiem. Ara preparador físic del Madrid i durant molt temps preparador físic amb Johan Cruyff. No sé si vas arribar a treballar amb ell. Sí. En les primeres temporades estava Ángel Vilda de preparador físic. Doncs es farà efectiu el canvi, se'n va Raúl i entra Jaime. Raúl ben poca cosa va fer en aquest partit. Sí, no havia rebut gaires pilotes ni gaires pilotes dintre l'àrea, que és on ell li agrada i es desenvolupa millor. Sí, juntament amb el Redondo, dels jugadors menys actius en el que portem de partit. Karembé està més actiu, Mijatovic, Savio, Sidors, però ni Raúl ni Redondo han estat molt participatius i compta la falta perillosa favorable al Barça. Picarà Rivaldo, doncs no, la pica, però aquí hi ha hagut malentesa en una jugada teòricament assajada. Sí, perquè Redondo ha sortit molt ràpid i la jugada preparada no havia sortit i per això Rivaldo ha optat per endarrerir la pilota. Celades per Nadal. Aquest per Rivaldo. Rivaldo endarrereix per Sergi. Celades per Nadal. Enrere per Bogarde. Ara sí, Celades per Luis Enrique. Nadal, pica Nadal, cap a la frontal de l'àrea i no arriba l'Asturià. I veurem com reacciona el Madrid després de l'expulsió de Hierro. Si es dedica a mantenir el 0-0, arrisca una mica més, compte que aquí Anderson ha estat a punt d'endur-se una pilota. Aquí reclama alguna cosa Luis Enrique. Sí, que Sanchís li toca la cama per treure-li la pilota del peu. Roger, jo crec que després d'haver expulsat Fernando Hierro no crec que Gracia Ronda s'atreveixi a marcar penal. Hauria de ser molt clar. Sí. Al minut 10 de la segona part. 0-0 al marcador, però el Madrid amb un home menys per l'expulsió de Fernando Hierro. Com ha pujat la pressió ambiental, la temperatura del partit. Ara hi ha hagut falta sobre Mijatovic. Aquesta és l'acció que reclamava abans Luis Enrique. Aquí Sanchís toca la pilota. Sí, toca una mica el peu i també la pilota, però és el que deies. Acaba d'expulsar Fernando Hierro. Pràcticament impossible que amb aquesta acció pogués pitar penal. Molt complicat. No ho ha fet Gracia Redondo. I juga el Real Madrid, lògicament una mica tocat per l'expulsió de Hierro. Això el Barça ho ha d'aprofitar. Luis Enrique. Rivaldo. Això feia que el Madrid encara es tanqués molt més i pràcticament renunciés a l'atac. Juga el Xapi. Ferrer per Giovanni. Ha perdut Giovanni, recupera bé el Barça. Celades. Per la pujada de Sergi. Rivaldo. Rivaldo per Giovanni. Giovanni prova el xut des de fora de l'àrea. Ilner. S'olora el gol. Sí. Ara arribem amb més facilitat, a uns 10-15 metres a l'àrea, per això, perquè el Madrid ha reculat bastant
no sobrepressionar gaire i això fa que podem jugar amb molta més tranquil·litat fins a arribar a aquestes alçades de camp. Clar, perquè aquí quan et quedes amb 10 i amb 0-0 has de prendre ràpidament una decisió, no? Si, escolta'm, tiro una passada enrere i defenso aquest 0-0 ja m'està bé, o segueixo continuo com jugant fins igual, ara, sí. clar. I mentre ho decideixes, doncs el rival... Sí, et va apretant. Efectivament, et va apretant. Celades per Rivaldo, la centrada de Rivaldo, no pot rematar ningú, el misto ara ha estat de Giovanni, corre Savio i finalment la pilota sortirà fora d'anda pel Barça. Recupera el Madrid, Mijatovic, ha tallat bé Bogarde davant Seedorf. El que havíem de fer és això, no deixar que cap jugador del Madrid pogués rebre la pilota amb tranquil·litat, ja que eren un menys i podien pressionar molt més a la sortida de la pilota. Tot el Madrid acollat. El Barça pressiona i molt. Luis Enrique, la frontal de l'àrea, per Anderson, que remata fora. Està acariciant el gol del Barça. I ara Sonny Anderson, des de fora de l'àrea, ha rebut aquesta passada de Luis Enrique i el xut amb la dreta ha sortit fora per ben poc. El 12è xut a porta del Barça, el quart que intenta Sonny Anderson. El control no havia sigut excel·lent perquè la pilota li quedava molt a prop del seu cos i per això ha fet aquesta rematada que ha sortit una mica desviada perquè no li ha pogut donar tota la força ni la col·locació que ell volia degut a la mala posició de la pilota. Ha sortit la pilota fora del camp. Mijatovic, que li diuen absolutament de tot, i aquí veiem el moment en què Fernando Hierro enfila... O sembla que enfilava camí als vestidors. No, enfila camí de la boca de sortida. No sé si pujava, sí, efectivament, pujava cap a dalt. La sensació era que potser anava a trobar el nas a veure què és el que passava, però no, ja enfilava camí cap als vestidors. Compte aquí. Bé, Ges, llançant els peus de Mijatovic i contracop del Barça. Roberto Carlos. Una més en el cos a cos amb Luis Figo. Sí, un Luis Figo que no deixava d'encarar Roberto Carlos per molt que el brasiler li entrés fort. Barjuan, Sergi Barjuan per Rivaldo. Ara més enganxat a la banda esquerra Rivaldo. Sergi per Figo a la mitja punta. Se'n va el portuguès. Continua Figo. Obre per la pujada de Ferrer. Supera Savio. No pot en Roberto Carlos. L'àrbitre marcarà falta del Xapi sobre el brasiler. El Madrid fora de casa, fins aleshores havia guanyat 5 partits, n'havia perdut 3, però n'havia empatat 6. Una xifra que contrasta amb el Barça, que n'havia guanyat 6. Havia patit 4 derrotes, una més que el Madrid, però havia empatat 3 partits només, pels 6 empats del conjunt blanc. Atenció a Luis Enrique. Ara sí que era més un atac i gol. Per això no, perquè estaven millor col·locats i també perquè érem un home més. La centrada de Sergi. I el cop de cap per damunt de la portella Madrid de Luis Figo. Més canvis entre Víctor i marxarà Savio. Posava un home de refresc per banda, també per ajudar molt més a defensar aquest resultat que no pas per atacar com és Savio. Savio és un home molt ofensiu, però que a l'hora de defendre no està massa habituat i Víctor ho fa millor, això de defendre, i és el que buscava ara Henges amb aquest canvi. Potser el Madrid tenia més problema de banqueta, tenia un bon 11 inicial, no hi era Sucre en aquest cas, que no va jugar aquell partit, però potser els relleus que tenia a la banqueta no estaven tan a l'alçada de l'11 titular. No, tenia un 11 titular molt bo, i sí que és veritat que la banqueta no tenia el nivell que tenia sobre el terreny de joc i per això a l'hora de fer canvis a l'entrenador alemany li era més complicat poder seguir amb el mateix rendiment que tenia quan jugaven amb l'11 titular. Això el Barça jo crec que era superior. Tenia més garanties, més varietat de jugadors per intentar canviar dinàmiques de partits.
Juga el Barça per mediació de Nadal. Luis Figo. Continua Figo lluitant amb Fernando Redondo. És fora, banda favorable al Barça. Nosaltres ara sí que teníem que donar-li molt de ritme al partit, perquè el Madrid amb 10 havia de córrer molt més i ja anava passant factura a l'esforç físic. Hem vist que el Madrid ha fet 2 canvis, el Barça de moment cap, a Van Gaal li costava, no?, moure la banqueta a menys entrada. Sí, normalment feia canvis, però els feia sempre cap al final de partit. Sempre hi havia alguna excepció, com aquella famosa substitució d'Iván de la Peña a l'estadi Santiago Bernabéu. Sí, perquè es va veure perquè ja ens havíem avançat al marcador i volia jugar d'altre tipus de manera. Sí, era el minut 20 i escaig a la primera part, quan atenció a aquesta acció de Luis Figo sobre Ilner i refusa. Servirà fora de Figo, el Barça que té pressa per marcar el gol i deixar ja el Madrid tocat i pràcticament vençut. Figo que centra, refusa la defensa del Madrid. La pilota que fa un Siri no se la pot endur Anderson. És Jaime qui allunya, recupera el Barça. Ferrer. Aquest és Nadal. Puja Miquel Àngel Nadal, a veure si pot fer jugada, no veu clar, deixa enrere. Ferrer. Centra Ferrer, el cop de cap molt forçat de Luis Enrique fora. Sí, estàvem rondant molt l'àrea, però ocasions clares encara no havíem aconseguit tenir-ne moltes, però sabien que tard o d'hora havien d'arribar, perquè el Madrid, com deia, jugant amb 10 i nosaltres tenint sempre la possessió de la pilota, havien d'arribar. Giovanni ho intentava ara, anar pel terra, refusa la defensa del Madrid absolutament tancat dins l'àrea. Totalment tancat, refusaven la pilota com podien, però això deia que el gol no podia tardar en arribar. Ara Figo anar pel terra, això és falta de Redondo. Falta favorable al Barça. La càrrega de Fernando Redondo i la falta que pot ser perillosa favorable al conjunt de Louis van Gaal. Rivaldo que col·loca la pilota. També està a prop seu Celades. Normalment eren els dos encarregats quan estaven sobre el terreny de joc, un per centrar amb l'esquerra o per xutar amb l'esquerra i l'altre amb la dreta. Veurem qui dels dos llançarà aquesta falta que pot ser perillosa favorable al Barça. Pica Rivaldo o Ilner. Ha volgut sorprendre pel cantó del porter, però Ilner estava ben col·locat i aquesta pilota està una mica lluny amb l'interior del peu. Per molta potència que tinguis és difícil de sorprendre un porter. Veiem l'acció repetida, la falta de Rivaldo i la bona intervenció de Bodo Ilner. 20 minuts a la primera part. Continua el 0-0, continua la pressió del Barça contra un Real Madrid que juga amb 10 per l'expulsió de Fernando Hierro. Juga Celades. El Madrid amb els canvis ha col·locat a Redondo una mica a l'esquerra, ajudant a Roberto Carlos, i Karen B, que és un home molt més defensiu que l'argentí, al costat de Sidorf pel mig, perquè són els homes que han de treballar més a nivell defensiu amb el mig del camp del Barça. Atenció a Sergi, prova el xut Sergi, hi ha un refús. La pilota que queda a peus de Mijatovic, molt sol, molt desassistit, però ara té un fora de banda. Mijatovic el que buscava era això, no? Aguantar una mica la pilota, intentar provocar alguna falta per anar perdent temps i sobretot perquè el seu equip pogués avançar una mica les línies. Va bé Rivaldo, combina perfecte amb Luis Enrique. Atenció a la contra del Barça, obre Luis Enrique una mica cap enrere per Celades. La pilota a la frontal de l'àrea, no ha pogut arribar Rivaldo, i ara hi ha falta de Giovanni precisament. Hem d'aprofitar aquests minuts que el Madrid estava bastant tocat des de l'expulsió de Fernando Hierro, pràcticament no havien passat del mig camp i només corrien darrere la pilota. Era una qüestió de desgast i de tenir paciència.
Efectivament, tard tot el Madrid cometria un error i el Barça ho hauria d'aprofitar. Compte que l'errada no la cometés el Barça. Mijatovic, del seu Teo Bogarde. Obre Mijatovic. Hi ha hagut falta ara sobre Víctor. Una de les poques vegades en aquest segon temps que el Madrid s'ha apropat a les immediacions a l'àrea de Hesp. Veiem aquí la falta de Sergi sobre Víctor. El Madrid era conscient que aquesta era de les poques oportunitats que tindria al llarg del partit i per això volien aprofitar de tenir alguna falta a prop de l'àrea per poder crear perill. Compte aquí Roberto Carlos, també està al costat de la pilota Karen Bay Seedorf. Jo crec que aquest és el brasiler. Toca Seedorf, pica Roberto Carlos amb l'esquerra, bé el Xapi creuant-se i la pilota surt a corna, el tercer del Madrid. Era sempre l'encarregat de sortir, era un home valent i ràpid i per això si el Madrid feia 2 tocs abans de xutar la pilota li donava temps d'arribar-hi. Aquí ho hem vist, tocat Karembé, Seedorf, Roberto Carlos i s'ha de ser valent per posar-se al mig d'una pilota de Roberto Carlos. Sí, perquè era un jugador que tenia molta potència de xut. Pica Seedorf al corna, surt Hesp i atrapa ràpidament, juga amb la mà per Giovanni. Contracop del Barça. Se'n va Sergi, continua Sergi amb velocitat, continua Sergi, demana pilota a Luis Enrique, rep Luis Enrique, al costat està Figo, llàstima que controla el nostre embó de Luis Enrique. I finalment serà servei de banda favorable al Barça. Què es deuen dir aquí Roberto Carlos i Luis Enrique? Millor no saber-ho. Sí. Fora banda que s'ha el Barça. Roberto Carlos queixava de Luis Enrique, li havia deixat una mica el peu, però Luis Enrique li deia que havia d'intentar arribar a la pilota. I veiem el domini del llenguatge dels sords d'Òscar Garcia. Perfecte. Sí. Cada dia sabia més això. S'haurien amb altres paraules. Sí, no tan suau. No. Efectivament. Mentrestant intenta jugar el Madrid amb molts problemes en aquest segon temps. Passada llarga per un solitari Mijatovic. Sense problemes per Ruud Hesp. I vet aquí que el Barça farà un canvi d'aquí molt aviat. Un jugador començava a escalfar. No sé si el coneixes. Tenia bona pinta. Sí, no? Aquí veiem l'Òscar Garcia, que ja despullava del xandall quan hi ha, atenció, la rematada de Sonny Anderson i el gol! Ara sí! El gol de Sonny Anderson! Ha arribat al minut 24 de la segona part, després d'un munt d'ocasions. Després d'un munt d'ocasions al Barça, per fi Anderson, que per fora la porteria del Real Madrid. Sí, anava a sortir, però degut a aquest gol, ara s'havia de tornar a recomposar a l'equip. Era una opció, doncs, si el resultat anava així, de fer-me sortir, a veure si podia marcar gol, però ara amb el gol d'Anderson tornava a escalfar i esperar uns minutets més. Esperaríem uns quants minuts per veure en acció Òscar Garcia Junyent en aquest clàssic. Com veiem, el gol repetit, la centrada de Rivaldo i molt bé aquí l'anticipació de Sonny Anderson. Sí, s'avança molt bé a Roberto Carlos i posa la planta del peu lo just per marcar el primer gol. Doncs aquest gol deixa tocat el Real Madrid, que ara amb 10 jugadors i amb 20 minuts per endavant ho tenia poc més que impossible per capgirar la situació. Nosaltres érem conscients d'això i sabíem que el que costaria seria marcar el primer, però que després el Madrid no podria tenir massa recursos per poder-nos empatar, i si només hi havia l'opció de que si el Madrid s'avançava a les línies nosaltres encara trobaríem molt més espais. Doncs el Madrid, que de moment intenta pressionar una mica més amunt, tímidament, però arriba un moment que les forces ja s'esgotaran. Compte aquí a Ruud Hesp, que ha relliscat quan anava a controlar aquesta pilota, i sort que no hi ha ningú, que està sol Seedorf. Sí, que s'ha mig entrebancat a l'hora de treure la pilota. S'arriba a la banda Clarence Seedorf, deixa finalment que sigui Víctor,
i faci efectiu aquest fora de banda. Llença Víctor per Mijatovic, deixa Esperó cap enrere, està bé el partit com va fer tocs Esperó. Recupera però el conjunt blanc, Seedorf. Mijatovic, envoltat de jugadors al Barça, se'n va bé però Mijatovic, el xut de Mijatovic fora, Déu-n'hi-do. Sí, perquè estava rodejat de 5 o 6 jugadors nostres i aquí ha demostrat que és un gran jugador perquè s'ha desfet amb facilitat i ens ha creat molt de perill ell sol. Sí, perquè té al damunt 3 jugadors pràcticament que l'envoltaven i el xut creuat, doncs sembla que finalment ha tocat algun jugador al Barça, serà corna. Favorable al Real Madrid, picarà Roberto Carlos. No ha pogut tocar Giovanni, la pilota queda fora de l'àrea per Seedorf. Ha perdut Mijatovic, recupera pel Barça. Ferrer, contracop del Futbol Club Barcelona, anat pel terra ara Rivaldo, s'empipa Rivaldo perquè l'àrbitre no indica res. Rivaldo tenia una passada fàcil a Sergi, no l'ha vist i bueno, quan hi ha un contracop hi ha una dita que has de tocar la pilota les menys vegades possibles per no aturar aquest contracop. I Rivaldo ha conduït un pèl massa la pilota. Ara està també Bogarde, tapant aquesta incursió de Mijatovic, quan tornava a veure repetit el gol de Sonny Anderson. I això sí que ho tenia Van Gaal, era molt fred, pràcticament no es movia durant el partit, però quan marcava un gol al Barça es transformava. Quasi saltava al camp. Sí. Es tornava literalment boig Van Gaal cada cop que el Barça marcava un gol. Deixava anar tota la tensió continguda durant el partit. Juga Celades. Aquella temporada tenia la difícil papereta de substituir Guardiola al terreny de joc. Una posició que tampoc no era la seva. Celades era un interior dret per regla general. Sí, sempre havia jugat una mica més avançat. Però ho va fer prou bé en la posició de 4. Recuperava molt ràpid la pilota perquè el Madrid no tenia opcions. Al haver marxat Raúl només tenien passada amb Mijatovic. Ara mira aquesta centrada de Rivaldo, que ha atrapat Ilner. Llença de porteria Bodo Ilner, no pot refusar Bogarde, si ho fa Nadal. S'ha d'espressionar Nadal per això, no? Perquè el Madrid hagués de llançar la pilota i per dalt tant Bogarde com Nadal eren molt superiors a Mijatovic. És el que deia, no tenir una referència en punta dalt clara, un davanter centre, doncs el Madrid tenia aquest tipus de problemes en aquest tipus de jugades. Sí. A més, tant Nadal com Bogarde eren homes molt alts que li traien bastants centímetres a Mijatovic. Juga Luis Enrique per Celades. Sergi, Giovanni. Ha perdut la pilota Luis Enrique, recupera bé Celades. Giovanni per Luis Enrique, aquest per Celades. Ferrer, aixeca el cap Ferrer. Que havíem de fer això, no? Moure el Madrid, moure la pilota de banda a banda, que es anessin cansant i tenir paciència. Teníem clar que un segon gol sí que seria ja definitiu. Atenció a Figo, la frontal de l'àrea, ha intentat fer la paret amb Anderson, un pèl massa llarga de devolució. I finalment serà servei de porteria favorable al Madrid. Quan una vegada més veiem el gol d'Anderson. Aixecant molt el peu, però com que no hi havia cap defensor davant, no podem considerar l'acció com a joc perillós. No. Doncs se'n va Mijatovic. Se'n va Mijatovic i entra un davanter més clàssic, com és Fernando Morientes. Sí, per buscar aquesta manera de jugar, doncs els hi podia servir molt més Morientes que no pas Mijatovic, un home que aguantava bé la pilota i que anava molt bé en el joc aeri. Servirà de porteria Ilner. Hi ha un refús, la pilota de nou a peus del porter alemany del Real Madrid.
Poca precisió ara en el joc, pilota que surt fora al camp. El Madrid no tenia gens No. la possessió de la pilota, el que buscaven treure-se-la de sobre, i ara doncs, encara més buscarien a Morientes. Juga Celades per Luis Enrique, com seu Giovanni, prefereix però canviar per la pujada de Sergi. Creu a Sergi, continua Sergi, obrint per Rivaldo, deixa enrere Rivaldo de nou per Sergi, per Joan. Horitzontal per Giovanni, Giovanni mira d'enviar cap a l'interior a l'àrea per la pujada de Sergi, però finalment la pilota arriba a les mans d'Ilner. El ministre aleshores, Josep Piqué, al costat de Josep Lluís Núñez, envoltat de ministres. Crec que aleshores Piqué era ministre d'Indústria i Energia, estic parlant de memòria. Com Abel Matutes, que també seia al costat de Núñez, era ministre d'Afers Exteriors. Mentrestant juga el Barça per Maestro de Figo, que encara Roberto Carlos, ara li ha pres la posició de Roberto Carlos, li pren la pilota, la juga amb Sanchís. Redondo per Karembé, ha perdut Karembé, però hi ha falta de Figo. Davor Suker. Que no va jugar aquell partit, un jugador segurament el més substituït aquelles temporades que va ser amb el Real Madrid. Era el davanter centre de moda quan va jugar al Sevilla, el va fitxar el Real Madrid, va tenir un bon rendiment, però era un jugador que gairebé mai acabava els partits. No, jugava molt més Mijatovic que no pas ell. També hi havia Raúl, molts partits Raúl va jugar a la banda esquerra perquè poguessin jugar Mijatovic i Suker de davanters. Seedorf. Continua l'holandès, ha posat el peu en tasques defensives Giovanni i és fora, dona favorable al Madrid. Intenta apropar-se al Madrid, però jo crec al fons sense massa convicció. No, passa que clar, un equip com el Madrid no es pot conformar amb 1-0 per molt que vagin en 10 homes. Havien d'intentar avançar línies i això en el fons també ens venia bé, perquè si s'avançava molt ens podíem trobar espais a darrere la defensa. Karembé, que ha provat el xut des de fora a l'àrea, no era un gran especialista en el remat a porteria, Christian Karembé, i ara ho hem pogut comprovar. Totalment ple l'estadi del Camp Nou, com sempre que ens visita el Real Madrid, i aquell partit no va ser cap excepció. Hem repetit el xut de Karembé, molt desviat per damunt de la porteria de Ruud Hesp. Juga Figo. Continua Figo, ara pel terra, hi ha falta de Sanchís. El Madrid va fer moltes faltes, volia aturar el joc com fos i va utilitzar aquesta manera. Un partit bastant trebat, Sí, és difícil veure 5 o 6 passades seguides sense que hi hagi una falta. Picarà la falta al Barça, ho ha fet en curt. Celades per Luis Enrique. Giovanni. Nadal per Ferrer. El públic demana al Barça més, que vagi cap amunt, que busqui el segon gol. Perquè clar, amb un 1-0 qualsevol jugada al Madrid et podia marcar. Havíem d'anar a buscar els dos, però havíem de tenir paciència. Efectivament, sobretot mantenir la possessió de la pilota i no perdre-la en zones de risc. La centrada de Sergi, no pot arribar ningú, ara sí ho fa Figo, lateral de l'àrea, encara Roberto Carlos, el xut de Figo amb l'esquerra i el golaç, un golaç a Luis Figo. Golaç a Luis Figo. Que sempre encarava Roberto Carlos i moltes vegades aprofitava el seu bon xut amb les dues cames per marcar gols, i això era un autèntic golaç perquè la creu a l'altre pal, impossible per Ilner. Doncs el Barça que mata el clàssic amb aquest segon gol de Luis Figo, com ha encarat Roberto Carlos i com ha engaltat amb la cama esquerra fent inútil l'estirada de Bodo Illner. Somriu Josep Lluís Núñez, somriu el ministre Piqué. Que amb 2-0 era pràcticament impossible i amb 10 homes al Madrid que es poguessin remuntar. Bé, l'acció de nou repetida. El control de Figo. Encara Roberto Carlos i amb l'esquerra envia aquest xut potentíssim que sorprèn Illner. És imparable per qualsevol porter. Aquí veiem la metamorfosi de Van Gaal. No la veurem, ara no. Ara sí.
Van Gaal, que crec que estava lesionat en aquell partit. Crec que, no sé si van intervenir, tenia un banatge, anava amb una bamba i una sabata. Crec que anava... Tenia un problema al turmell. Que no recordo exactament quina lesió patia. Però hem vist que celebrava coix al gol i va semblar veure que tenia una sabatilla esportiva d'un dels dos peus. Mentrestant, hi ha una falta favorable al Real Madrid que jo crec que en el seu si interior ja dona el partit per perdut, tot i que en el futbol pot passar qualsevol cosa quan queden 10 minuts per endavant. Falta en una jugada assajada, la rematada fora. L'ha tinguda Morientes. Sí, això tornava a posar el Madrid al partit. Ens podíem permetre accions com aquestes perquè el Madrid tenia gent molt perillosa davant. Si no, sortia Morientes i sortia des de la banqueta, que per aprofitar aquestes jugades doncs li anava molt bé. I mentrestant l'Òscar Garcia continuava escalfant a la banda. Sí, a l'haver marcat Anderson, doncs Van Gaal creia que s'havia de treure un jugador un pèl més defensiu i per això ja estava preparat a mort. Doncs aquí no res. Es farà el canvi, efectivament. Guillermo Amor, a punt d'entrar al terreny de joc, substituint l'autor de l'1-0, Sonny Anderson. Ara veurem qui queda a dalt, igual Giovanni quedarà en la posició de l'antecentre i Amor ocuparia una opció mig del camp. Sí, o Luis Enrique, qualsevol dels dos. Jo crec que optaria més per Luis Enrique i Giovanni continuar al mig del camp. Doncs efectivament, queda Giovanni al mig del camp i Luis Enrique més avançat. Utilitza olé a la graderia, ara s'hi respira tranquil la parròquia blaugrana després del 2-0. La centrada de Rivaldo, la rematada de Guillermo Amor a la seva primera intervenció. Sí, més que una rematada, ha intentat controlar i la pilota se li ha anat un pèl, però Guillermo Amor demostrant una de les seves millors virtuts, que és d'entrada a segona línia. Sí, i ho sap bé el Real Madrid. Guillermo Amor li va marcar un gol al Santiago Bernabéu en la penúltima jornada del campionat de Lliga, en la que el Barça, la jornada següent, efectivament, va guanyar crec que va ser el Sevilla, no, el Sevilla de Bilbao per 1-0 i el Depor va empatar a 0 contra el València. Va ser la quarta Lliga amb Cruyff a la banqueta. I era obligat guanyar a l'estadi Santiago Bernabéu si es volia mantenir vives les opcions. I un gol de Guillermo Amor va servir perquè el Barça tornés a guanyar in extremis i en l'últim segon i amb un penal que va fallar el València, campió de Lliga. Aquella temporada, la 97-98, el Barça doncs, no hauria de patir gens per proclamar-se campió. Aquell partit va ser un punt d'inflexió. El Madrid no recuperaria d'aquesta derrota. Però d'això és que el Barça va acabar sent campió amb molts punts de diferència. I la del seu camp també els hi va fer molt mal. Sí, efectivament. Atenció aquí a la nova jugada d'atac de Luis Figo. Obre Figo per Rivaldo, la rematada i el gol de Giovanni. El 3-0, minut 85. La celebració de Giovanni da Silva traient-se la samarreta i les cares d'absoluta decepció dels jugadors del Real Madrid. Després del primer gol ja havien baixat els braços, sabien que era pràcticament irremuntable, per molt que defensessin, sabien que els hi costaria molt arribar a dalt i el que dèiem, que era un partit de paciència, de moure la pilota, que finalment arribaria al cansanci del Madrid, i aquí podem veure que són 4 homes atacant per 4 homes defenent. I molt difícil normalment perquè en defensa tens superioritat i quan s'igualen tant el nombre de jugadors que ataquen que els que defenen pot passar això. Doncs aquí hem vist la triangulació perfecta del Barça, Figo, Rivaldo i Giovanni per certificar la golejada i el tercer gol del Futbol Club Barcelona. De nou la celebració de la banqueta del Barça, un Barça que es col·loca amb 55 punts i superen 5 al Real Madrid i a més amb el gol average favorable perquè el Barça va guanyar, recordem-ho, al Santiago Bernabéu per 2-3.
És a dir, que en cas d'empat a punts, tot l'avantatge era pel Futbol Club Barcelona. I que llargs es farien aquests minuts pel Real Madrid. Sí, crec que a partir del primer gol ja se li ha fet llarguíssim. Han acusat molt l'absència de Fernando Hierro i al quedar-se en 10 se'ls ha complicat molt el partit. Nosaltres hem sabut aprofitar-ho a la perfecció. Efectivament, un Barça que ha estat clarament superior a la segona pel Real Madrid. Ha hagut més equilibri a la primera part, tot i que el Barça ha estat qui ha tingut més la pilota i que ha buscat més la porteria contrària. Però pel que fa ocasions, la cosa està bastant parella. Recordem els dos pals de Figo i Rivaldo, i també els dos pals del Madrid, Karembé i Savio, la mateixa jugada. A la segona part ha estat clau, com bé deia l'Òscar, l'expulsió de Fernando Hierro, i a partir d'aquí el Barça cada cop ha creat més perill a la porteria de Bodo Illner fins que Sonny Anderson ha obert la llauna, i després Figo i ara Giovanni han col·locat aquest 3-0 al marcador. El públic volia més, el públic volia que es repetís el 5-0, famós de temporades enrere. No hi havia temps. No hi havia molt temps per marcar 2 gols més i per a que l'Òscar García es lluís. Sí. En quina intenció va saltar el terreny de joc? Què va dir el míster, si ho recordes? Home, no recordo gaire perquè, clar, sortir a jugar 2 minuts tampoc no crec que em digués gaire història, que sempre quan surts a jugar, surts amb la idea d'ajudar el teu equip, ara pel resultat ja no, doncs intentar aconseguir algun gol, aconseguir alguna ocasió pel teu equip, i bàsicament això, encara que surtis pocs minuts, crec que la mentalitat ha de ser aquesta, no? De que es noti que ha sortit un jugador nou. Posició per posició, no? Perquè en principi et col·loques al mig del camp, amb la posició de Giovanni. Luis Enrique estava més avançat i jugava a la mateixa posició. Bogarde, s'estira bé Bogarde, evita que li robin la pilota. Primera intervenció de l'Òscar García, bona passada per Luis Figo. Bona visió de joc i bon toc de pilota de l'Òscar García en aquesta acció. La passada ha estat bona, a més has vist bé que està sol Figo. Rivaldo. La rematada és de fora de Figo, desviada. No, de Ferrer, perdó. Ferrer que ja fins i tot s'atrevia a xutar des de fora de l'àrea. I ara ja respira absolutament tranquil Josep Lluís Núñez, perquè ja és impossible que el Madrid capgiri aquest marcador de 3-0. I a la recta final del partit veiem Vítor Bahía, veient el partit des de la graderia, recuperant-se d'una greu lesió al genoll. Juga Seedorf pel Real Madrid. Estem ja els últims minuts d'aquest clàssic disputant el Barça i el Real Madrid el 7 de març del 1998, i que pràcticament deixava el Madrid tocat en la lluita pel títol de Lliga i aplanava moltíssim el camí del Barça cap a la consecució del campionat estatal. Sí, érem conscients que guanyant aquest partit no es descartaven totalment al Madrid, però sí que el deixàvem molt tocat, sobretot comptant que nosaltres tenim un partit menys. Efectivament, que s'havia de jugar al camp del Betis i que si no falla la molla el Barça acabaria guanyant. Hi ha falta favorable al Real Madrid. Pilota més enllà del punt de penal, no ha pogut rematar Morientes, s'endú la pilota a Figo. Sergi. Hi ha hagut falta ara sobre Luis Figo, que l'àrbitre no ha sancionat, ha deixat en fa. I triangula el Real Madrid. Redondo per Seedorf de nou per Redondo. Redondo, que en aquesta jugada ha tocat més la pilota que durant tot el partit. Sí, efectivament. Una de les claus del mal partit del Madrid és la poca participació de Fernando Redondo. També s'ha notat molt a faltar l'aportació ofensiva de Raúl, pràcticament desaparegut durant els minuts que ha estat al terreny de joc. En el moment en què Gracia Redondo indica el final del partit. Barça 3, Real Madrid 0. Òscar García, moltíssimes gràcies. És un plaer. I nosaltres esperem el punt final després d'haver viscut aquest clàssic històric entre el Barça i el Real Madrid. Gràcies per la seva atenció i fins a una propera ocasió. Adéu-siau.